Soc Toni Puntí, periodista. Vaig ser el conductor de la primera edició del Brain Film Fest. Vaig conduir la segona edició. Suposo que coneixem-nos una mica a nosaltres mateixos, també a les nostres famílies amb les que ens hem confinat, i també aprendre una mica del model de societat que entre tots hem anat construint des de fa uns quants anys. Com canviarem? Si canviarem molt, poc o gens, segurament ens falta perspectiva per saber-ho després d'aquesta etapa o d'aquest pic de la crisi del coronavirus. No ho sé, segurament la missió més optimista fa pensar que podrem imaginar-nos noves maneres d'organitzar-nos. Segurament ens farà falta humilitat, ens farà falta concòrdia i unitat, i ens farà falta també molta imaginació per inventar-nos noves maneres de viure. I la visió més pessimista és que repetirem els mateixos errors que hem comès fins ara. Senzillament perquè el cinema obre el cap, el cinema obre la mirada, el cinema són finestres al món, i el cervell és el món més desconegut que tenim més a prop. Per tant, jo crec que el cinema ens ha d'ajudar a explicar-nos, a descobrir-nos i a aprendre molt de tots els misteris també del cervell, evidentment. És una sala de ping-pong d'un club familiar on feien sessions de cinema els diumenges a les 5, on els pares ens llançaven, ens deixaven allà totes les criatures perquè passéssim la tarda mentre ells segurament descansaven una mica. I el que recordo no estan les pel·lícules que vèiem, sinó els jocs que feien després, que sempre havien d'anar entorn del tema que de què anava la pel·lícula. Si la pel·lícula era de l'Oest, havíem de jugar a indis i vaquers, o jugàvem a indis i vaquers, ningú ens obligava, eh? Si la pel·lícula era de por, havíem de jugar a fer històries de por quan sortíem, i si la pel·lícula era de Sissi Emperadriu, doncs havíem de construir un palau imperial. Si fos una pel·lícula de terror, es diria senzillament Virus, que és el títol més fàcil. Si busquem potser una dimensió més poètica de la cosa, després dels mesos de confinament, una habitació sense vistes.